En l'any 2010 apareixen el que coneguem com els BRICS. El BRICS és una paraula formada per les inicials de Brasil, Rússia, Índia, Xina i Sud-àfrica. Estos 6 països formen un conglomerat econòmic-financer en la idea d'intentar tindre transaccions comercials entre ells sense necessitat d'utilitzar el dòlar. Per entendre això hi ha que tenir en compte que la moneda de qualsevol país no sempre és fiable. Per exemple, si nosaltres volguérem donar diners en pesos cubans, segurament no ho acceptaríem, no estaríem massa tranquils o massa contents en aquesta moneda. Per això tot el món ha buscat sempre tradicionalment el dòlar com a moneda de valor, per tot el que explicarem ja en el vídeo anterior. Els BRICS creen aquest sistema d'intercanvi, sistemes de compensació entre ells per poder comerciar, i el colp de gràcia va ser en l'any 2015 en què Xina crea l'alternativa a l'SWIFT occidental. L'SWIFT és un sistema de control financer, de control de bancs, de comunicació entre bancs, per assegurar, per donar garanties de les transaccions que se fan entre uns bancs i altres. O sigui, quan comprem coses, quan venem coses, exportació i importació, és molt important estar segur de que aquesta transacció és bona, és efectiva i s'ha realitzat amb èxit. Això és el sistema SWIFT que, lògicament, se controla des de New York, controla els Estats Units, i per això, quan els Estats Units fica sancions a qualsevol país, com a Rússia en el seu moment, el primer que fa és apartar-lo del sistema SWIFT, com una forma de condenar-lo a l'ostracisme o a que tinga dificultats de comerç i, per tant, per afanar-lo econòmicament. En l'any 2015, Xina crea l'alternativa. Crea el CIPS. El CIPS és el mateix que l'SWIFT, promogut per Xina, al qual s'adhereixen també determinats països, especialment els països que conformen els BRICS, i aquest sistema també el que fa és garantir les transaccions en monedes locals, en monedes particulars de cada país, per exemple, en iens o en rúpies o en rublos, i el que van aconseguir és que hi hagi aquesta seguretat en el comerç. I, a més, també se creen uns sistemes de compensació per assegurar que aquestes transaccions van a ser segures. Això és un colp molt fort al predomini del dòlar. Molt fort perquè automàticament aquests països comencen a comerciar entre ells en les seves pròpies monedes o en compensacions en or o altres valors importants en el mercat, cotitzats, i el dòlar comença a prendre rellevància. Posteriorment, altres països com Bielorússia, Bolívia, Cuba, Kazajistan, Malàisia, Tailàndia, Uganda, Uzbekistan o Nigèria també demanen el seu ingrés. En aquest moment se calcula que són aproximadament, estan per dalt dels 40 països, que representen algo així com el 40% del comerç mundial, i més del 50% de la població mundial. Què és el que està passant? El que està passant és que aquests BRICS s'estan convertint en una alternativa al domini hegemònic del dòlar nord-americà. Val a dir que no tenen encara una moneda, però la moneda que ells estan intentant crear, encara que tenen tokens digitals o tenen també monedes digitals, però la idea d'ells és bàsicament crear una moneda electrònica que servisca per a les transaccions comercials, no com a moneda per a la ciutadania. Penseu que és molt difícil construir una moneda, penseu el cas de l'euro, el que ha costat, que encara n'hi ha països de la Unió Europea que no formen part de l'euro perquè les seves economies no donen el nivell, o d'altres que el superen en molt, com Noruega, per exemple, i que no volen entrar simplement perquè no els interessa. D'acord? O Suècia. Bé, aleshores, estos BRICS s'han convertit en un contrapoder increïble a nivell econòmic respecte al dòlar i als Estats Units. Per altra banda, més recentment, Aràbia Saudí, encara no fa un any, li comunica als Estats Units que va a deixar de
vendre el petroli en dòlars, acceptarà monedes d'altres tipus, bé siga yuans, bé siga rubles, bé siga rúpies, etc. Això sí que és un col molt important en la línia de flotació del dòlar i de l'economia dels Estats Units, perquè a partir d'aquest moment el comerç internacional de petroli ja no se fa exclusivament en dòlars. Continua fent-se en dòlars, segurament és la moneda majoritària, però s'estan obrint esquerdes molt grans en aquest domini del dòlar i estan apareguent altres monedes que estan fent-li la competència i estan llevant-li l'hegemonia al dòlar. De tal manera que en aquests moments el que estan fent tots els països en general, i més després de les sancions a Rússia, que sabeu que li van requisar una sèrie de reserves en or i en dòlars que tenia en Londres o en New York, més de 300.000 milions de dòlars. A partir d'ahí, els països han pres nota i saben que qualsevol país està exposat a aquestes sancions per part dels Estats Units. Com no se senten segurs, el que estan fent és fugir del dòlar i anar cara a l'or, acumulant or. Xina, per exemple, està acumulant enormes quantitats d'or en els últims temps. Això explicaria el per què l'or està pujant d'una forma tan prolongada, continua batent contínuament rècords històrics. Per altra banda, també és cert que Xina el que està fent és vendre deute nord-americà, deute públic nord-americà. Els bons del tresor nord-americà, Xina tenia 1,3 bilions de dòlars i ha baixat les seues tenències a 800.000 milions de dòlars. S'ha desfet de mig bilió de dòlars en bonos nord-americans. Clar, es pensava que això no era possible, perquè si Xina, que era el que més deute nord-americà tenia, venia el seu deute, és de veres que provocava una crisi brutal a nivell mundial, però també és cert que se tirava pedres a la seva pròpia teulada, perquè els seus 1,3 trilions, perdó, pels americans trilions, per nosaltres bilions, en deute nord-americà, perdia automàticament tot el seu valor, per tant no anava a fer-ho. Però què ha fet? Ho està fent de forma gradual, però arran de Venezuela un poquet més accelerat. Les coses es compliquen més encara perquè resulta que en el cas concret de Xina el que està fent és afavorint. Xina, al fi i al cap, segueix els seus propis interessos. Val? I els interessos que té en aquests moments és senzillament que necessita mercats per a vendre els seus productes. Sabeu que Xina fabrica, produeix, és la gran fàbrica del món, però necessita vendre. I per assegurar-se en el futur aquestes ventes, per tindre-les assegurades, està construint infraestructures per tota Amèrica del Sud i tota Àfrica i tota Àsia. Està facilitant crèdits blanets als diferents estats a canvi de poder introduir la seva tecnologia, lògicament, sense crear dependència tecnològica, en una relació de guanyem els dos, guanyem tu, guanyes i guanye, i desenvolupant infraestructures que a ella li beneficien. Per exemple, el corredor transoceànic que comunica des del Pacífic fins a l'Atlàntic. Sabeu que recentment Estats Units ha sancionat a Colòmbia en una sèrie de sancions també econòmiques i tracta també de bloquejar-lo o ofegar-lo econòmicament. Gustavo Petro el que ha fet simplement ha sigut respondre d'una forma molt ràpida, molt intel·ligent, signant contractes en els països BRICS, especialment en Xina, que per valor de molts diners, que Xina ha adelantat els diners a Colòmbia i els vaixells xinesos estan navegant ja cara a Colòmbia per a carregar aquestes mercaderies, com pugui ser el cafè colombià, com pugui ser, per exemple, productes agrícoles, també petroli, que Xina necessita també. Aleshores, cal tindre en compte que
d'alguna manera la hegemonia nord-americana està en perill, està decaient. Tots els països del món en general s'estan desdolaritzant, estan amollant dòlars, estan buscant refugi en metalls preciosos, com pugui ser l'or o la plata, o en metalls en un valor afegit, com puguen ser les terres rares, per exemple. No? De tal manera que els Estats Units en aquests moments veu compromès el seu lideratge, la seva hegemonia, i estem assistint a un canvi i molt important, a un nou paradigma mundial en el qual les coses no sabem encara en què van acabar. Sembla ser que anem a assistir a un món multipolar on hi haurà diferents llocs i centres de decisió, però Estats Units ja no dominarà el món de forma tan hegemònica com està fent-ho ara. A tot això que acabo de dir, sols n'hi ha un problema. I el problema, com segurament esteu pensant tots i totes, és Trump. Trump, les seues dèries i la seva, jo no sé si dir locura, fanfarroneria, no ho sé, fiqueu-li vosaltres el qualificatiu, però aquesta persona sí que és capaç de portar-nos a una tercera guerra mundial. Perquè penseu que si els vaixells xinos arriben a Colòmbia per a carregar productes en ports que ells mateixos han financiat i han construït, Estats Units no pot bloquejar aquests barcos, perquè si es bloqueja això és una acció de guerra, és una declaració de guerra. I una declaració de guerra entre potències nuclears, ja sabeu el que passa, el que pot passar. O sigui, no és possible una guerra convencional tradicional entre Estats Units i Xina. Això no és possible. O Rússia. Són grans potències nuclears que si s'enganxen entre elles, això va significar el fi de la humanitat. Per tant, ahí estem. La situació és molt més complexa i molt més complicada del que molts pensen i del que els mitjans de comunicació tradicionals ens fan arribar. Gràcies per escoltar i si creus que és interessant el contingut, comparteix.